Avui us parlaré dels punts més importants de la renta, aprofitant que estem dintre de la campanya de la renta que va començar el 7 d'abril i finalitza el 30 de juny. Les principals novetats que hi ha aquest any són, a nivell personal, el tema de l'ERTE, que si has tingut dos pagadors, tant l'empresa per la que treballaves o que treballes, i l'ERTE que has cobrat de l'Estat, evidentment es consideren dos pagadors i s'haurà de posar els dos ingressos com a rendiment de treball, important. Després també, si ets autònom i per desgràcia has hagut de cessar l'activitat, aquesta quantitat que hagis rebut per cessament d'activitat també estan considerades rentes de treball, rendiments de treball, important. Comentar que és l'últim any fiscal on l'aportació màxima del pla de pensions ha sigut de fins a 8.000 euros. A partir de l'any que ve baixa a 2.000 euros l'aportació del pla de pensions. Aquestes són principalment les novetats que hi ha hagut. Si ja parlem a nivell patrimonial o a nivell immobiliari, que és el que nosaltres ens dediquem, important, el tema comunitat de béns, haver fet bé el model 184, perquè després a l'esborrany de la renta, en principi, ha de sortir, evidentment s'ha de revisar, però ha de sortir conforme tens la comunitat de béns, que tens un immoble o diversos immobles amb diversos copropietaris. Si ets tu sol, doncs evidentment també hauràs de declarar la renta els ingressos que hagis tingut d'aquest lloguer. Si és vivenda habitual, tindràs una bonificació del 60%, o sigui, només tributaràs pel 40% dels ingressos. Si ho has llogat per temporada o has llogat per turístic, no pots gaudir d'aquesta bonificació dels ingressos que hagis obtingut del rendiment de l'immoble. S'ha de ser molt curós amb les dades que es posen, amb el que es desgrava, el que no es desgrava. I després també és molt important deduccions o bonificacions que existeixen, que molts cops a l'esborrany no surt. I si no surt, significa que estàs, entre cometes, regalant diners a Hisenda que et tocarien a tu. Per tant, també és molt important que no donis ok a l'esborrany sense revisar-ho o sense mirar-te'l. Hi ha molta gent que diu, no, a l'esborrany jo ja li dono ok i ja està perquè em toca cobrar. Ull, perquè a vegades hi ha alguna cosa que se'ns escapa, una bonificació que evidentment Hisenda no te la posa, i si tu no la saps, doncs aproves l'esborrany i aquell any ja no has cobrat menys o t'has pogut deduir menys del que tocava. Si tens dificultats en fer la renta, principalment perquè tens propietats i no saps com fer la declaració de renta amb tot el que és declaració d'ingressos, despeses, el que pots deduir dels pisos que tens llogats, el que no, etc. Nosaltres som experts i et podem assessorar en aquest tema. Si vols estar al dia de tot el relacionat amb temes fiscals, temes d'administració de finques, mercat de lloguer, compra-venta, subscriu-te al nostre canal.